dia que vam votar i vam guanyar l'esperit de l'1 d'octubre. Viu com mai, com mai, com mai! Bé, ens trobem en aquesta fossa del Camí de les Torres, aquesta fossa on tenim ubicats 15 soldats republicans que fugien de l'exèrcit franquista i sabem que van morir en aquell lloc, per això tenim aquest record permanent per ells, però no sabem qui eren, no sabem qui són les seves famílies. Aquestes coses al llarg del territori n'hi han moltíssimes, no s'ha fet prou per la memòria, no s'ha dignificat, el Memorial Democràtic ha treballat intensament però ens cal encara molta més força, no s'ha fet neteja del franquisme, el Tribunal Suprem és hereu del franquisme i mai s'ha procurat fer memòria de totes aquestes fosses i caldria ara ja d'una vegada posar-nos-hi de valent. Per això, al costat de la Laura Borràs, jo crec que amb aquestes primàries amb Junts hem d'anar a totes, hem d'entrar al Parlament, hem de plantar cara, hem de canviar la manera de fer i una de les coses que hem de posar en lloc ja és reconciliar a totes aquestes persones amb la memòria. Som a la presó de Lledoners, al costat de l'arbre de Nadal. Tercer Nadal que els presos i les preses polítiques passaran tancats a presó i els exiliats visquent lluny de les seves famílies. I ja n'hi ha prou, i és hora de plantar cara. Amb la Laura Borràs, en aquestes primàries de Junts, em presento per implementar el full de ruta de l'1 d'octubre. I ho farem decidits, desobeint, sempre dins de la no violència, però plantant cara de veritat. Feu-nos confiança. Però que tots ens uneix l'amor i l'estimació pel nostre país i per aconseguir la seva llibertat. Tantes coses. Gràcies per tot. Gràcies per tant.